Per aquestes dates, la regidoria de gent gran de Montmeló organitza el Festival de Nadal, on diferents actuacions, tant de cant com de ball, passen per l'escenari de la Sala de la Concòrdia, un festival que té com a grans protagonistes el col·lectiu de la gent gran del poble per passar un matí divertit i per desitjar també les bones festes. Aquesta és una de les actuacions musicals del col·lectiu de la gent gran de Montmeló. En el seu cas, han passat per l'escenari de la Sala de la Concòrdia per fer la coreografia de la cançó Dancing Queen d'ABBA. El festival ha servit perquè les usuàries dels tallers i cursos de la gent gran puguin mostrar el que han après al llarg dels darrers mesos, en els quals han estat preparant les coreografies i cançons per l'actuació. Passar una bona estona, no? Són cançons tradicionals catalanes, també introduïm Nadales flamenques, perquè hi ha un grup al Casal de la Gent Gran de flamenc i també volem donar-li valor, les cançons tradicionals catalanes, i després hi ha un petit número, una actuació de dansa, també relacionat amb les festes de Nadal. El festival ha comptat amb l'actuació de grups com el de flamenc del Casal de la Gent Gran. Algunes de les actuacions han cantat cançons tradicionals de Nadal, com aquesta de la Pastoreta Caterina. Aquest festival permet compartir una estona divertida i animada amb el col·lectiu de la gent gran del municipi per desitjar unes bones festes de Nadal.